Mireu, aquella d'allà és l'Helena, la dona del Ferran. Pobre. I amb dos nens petits, eh? Ella també és professora, oi? La manera de portar el dol és molt diferent de cada un de nosaltres i això provoca unes... Bueno, provoca el cos dramàtic amb què comença la sèrie, no? Com ens relacionem entre nosaltres, la meva dependència, la dependència del pare cap a la figura del fill. O regalar-me els seus guants. I a sobre m'ho dius com si res. Com vols que t'ho digui? No t'afecta tot això. Quan vaig fer l'estació d'enllaç, de la qual cosa fa gairebé 20 anys, començava la sèrie que se moria un fill. No, vull dir que potser m'agafen per això a mi. Saps què et vull dir? A partir de la mort del seu germà, doncs, se n'encarrega una mica de la família, dels pares, de fer-los recolzament, també retroba amb els amics de l'institut i també fa una mica d'unió entre tots. I el personatge del Marc intenta cuidar-nos a tots, jo també, tots ens mig cuidem entre nosaltres, però malament, perquè realment el dol costa molt de gestionar i cadascú ho fa a la seva manera, no? I jo crec que l'Helena, el meu personatge, es troba cada dia amb coses que ha d'anar resolent perquè no ho sap fer. Gràcies, eh? Tants anys sense veure'ns és un detall que excusa del retrobament és una mort perquè havia de ser un motiu potent per fer retrobar i per això passa en una ciutat, perquè això en un poble no passaria. Et vas veient la gent pel carrer, encara que cadascú treballi on sigui, et vas trobant, no? Per això es diu com si fos ahir, perquè des de partir del moment en què es retroben retorna l'amistat com si fos ahir. Miquel, en aquest sentit, ja li està bé retrobar-se, perquè, com et dic, no té, socialment no té una xarxa, diguéssim, i llavors, en aquesta trobada, ell creu que és una ocasió per retrobar vells amics. No? Soc la Noé, esteu a la meva oficina, no és meva, és del Miquel, que és la Dora Farelo, però jo soc la secretària del Miquel. Llavors, jo aquí estic com a casa meva. Soc feliç, m'agrada venir a treballar. Soc una dona alegre, amb empenta, amb les idees molt clares. La Sònia Sánchez, la directora, la Núria Furió, que és la guionista, realment són unes cracs i estan fent que una sèrie diària tingui una substància, tingui una manera de fer-se amb, no sé... Amb més ambició, potser. Amb més ambició, sí. Digue-li si... O donar-li una volta per... Sense, no ens volem carregar el que s'ha fet fins ara, en absolut, perquè tot va sumant i fa que... Exacte, també. No? Jo, des de la Nissaga, que no feia una sèrie diària, durant aquests 20 i pico anys ha canviat molt el panorama de la ficció, perquè hem de jugar la carta de la proximitat i que la gent senti que els problemes, els conflictes, i de la ciutat que parlem, i això és la seva ciutat, i són els seus conflictes i la seva manera de viure, no? I aquesta ha de ser la gran carta que hem de jugar.